bon dia i benvinguts. Reprenem amb molta il·lusió el tradicional acte de Nadal de la Universitat Pompeu Fabra, que l'any passat vam celebrar a casa vostra. Sí, perquè va haver de ser totalment virtual, però ei, no, per això menys interessant. Aquest any ens fa molt contents retrobar-nos i, com heu vist, el fragment de les Nits Blanques reivindicar el poder de les històries, de la cultura i del coneixement. La meva Nastenka estava tan espantada, tan atemorida, que em fa l'efecte que al final es va adonar que l'estimo. El rebrem junts. Vull que vegi com ens estimem. D'alguna manera volia transmetre-li aquesta sensació estranya. Quan tot és d'un altre. Quan no hi ha res meu. Quan, al cap i a la fi, fins i tot la tendresa, la preocupació i l'amor... Ja veig que no vindrà fins demà. Bé, a reveure, doncs. Fins demà. Bon dia a tothom. Tinc fills petits que tampoc creuen ja en els Reis, però tot i així segueixen fent la carta. Aleshores us parlaré d'una carta que té 5 punts. El primer desig és que l'esperit de la Pompeu Fabra segueixi. El segon desig és veure com podem fer més coses, millor, amb recursos molt similars, perquè crec que en els propers anys ens serà molt difícil tindre recursos que incrementin. Bé, el tercer desig és que siguem capaços de revisar un tema que no serà fàcil, la utilització dels espais. Si apostem pel teletreball, segurament no necessitem uns espais com els que necessitàvem abans de la digitalització, del teletreball, etc. Passo al quart desig, que seguim utilitzant la innovació oberta. Hi ha persones que em diuen, escolta, si hem de revisar això vol dir que ho estàs qüestionant. No. I una prova de que no ho qüestiono és que el que proposo és que siguin les pròpies persones que fan la feina, la que a través de grups de treball, siguin aquestes persones les que facin el suggeriment. Passo al cinquè desig. Sabeu que hi ha canvis legislatius en marxa, a nivell estatal, a nivell català... Bé, el desig seria que els canvis que hi hagin ens permetin seguir sent una universitat intensiva en recerca, innovadora en coneixement i en vocació d'impacte social. Bé, acabo desitjant-vos bones festes i moltes gràcies.